Dissabte vespre es va celebrar a Búger l'encesa de vives, un costum antic infantil que es va recuperar l'any 2000 gràcies a que l'obra cultural balear del municipi va revaloritzar la festa. Era un joc infantil que se feia al principi del segle XIX, quan van començar les matances, en aquell temps que no hi havia tele, no hi havia entreteniments, i tenen de matances, tenen de Sant Antoni, omplien els panells vells que ja no servien per res, posaven un tub o un pal vell i li començaven a donar voltes. Sempre amb el tema religiós de per mig, perquè la gent major no s'escandalitzés, cridaven viva Sant Antoni i ja tenien el joc justificat i la bauxa assegurada. S'ha anat recuperant poquet a poquet. Fa uns quants anys que l'obra cultural va començar a recuperar aquesta tradició per Sant Sebastià i ara, bueno, cada any estem ajudant els nens perquè disfrutin un poquet. La tradició ha evolucionat amb els anys. En un principi se celebrava de manera espontània entre els Reis i la Setmana de Carnaval. També s'ha modificat el recorregut. Jo quan era petita ho fèiem en això. El que anàvem pels altres carrers i voltàvem així. Ara els nins pugen i baixen una petita costa. Un altre aspecte que ha canviat són els materials. Antigament se feia en sanetes o panells també. I empleaven per anaven a la fusteria a cercar burbaes. Contents els fusters feien burbaes i corrien per amunt i per avall. Avui en dia les vives se fabriquen amb malla de filferro que se col·loca a un pal de fusta. A dins se li posa paper i palla i se li pren foc i ja pot començar el joc. Els nins en parelles corren per amunt i per avall. Jo no soc d'aquí i el meu tio és d'aquí i el m'ha de fer. I avui he corregut amb uns amics meus. I vàrem fer un taller i els que els volia fer, doncs, se'n feia una. Fas com un canastro de ferro i fiques diaris, llavors pam, i fas un forat a cada i fiques un pal i arranques a córrer fins a dalt. I allà he de fer voltes perquè reprendi el foc. I hem de tornar a baixar i posar. Una festa de la que també gaudeixen els grans. La regidora i jo estem entusiasmades amb densitat aquesta i mos fa ganes córrer i ara hi anirem. Si mos deixen els menuts són els primers, però nosaltres ara hi anirem. Hi ha molt de pares, o sigui, no... Pareix, és espectacular, no? Pareix un poc perillós, però realment no ves. Està... Se va normalment fa foc, fa molta de... Se veu molt el foc, però realment no hi ha cap perill, no corren cap perill els soldats. Una tradició que encara està molt viva en la memòria dels padrins de Búger, que agraeixen que es mantenguin els costums. Era una tradició de fa 100 anys, que sempre ho havíem vist, i corria i vist que Sant Antoni, i vist Sant Sebastià, i tot l'altre, se distreien amb això. Ara fa un grapat d'anys es va tornar a posar en moda, i que s'hagués de festa. Després de les corregudes es va encendre un fogueró i els bugerrons gaudiren d'una torrada popular on tota la recaptació anava destinada a l'associació altruista a refugi. Sabeu que enguany l'Ajuntament ha dit que tot el que se trauria seria per refugi. Que els llocs del poble van tenir en compte i estem contents. Un vespre per mantenir viva la tradició de Búger.